I una cosa que passa al llibre i que crec que té bastanta relació amb la situació electoral de fet actual és el fet aquest de que hi ha persones que estan de fet al centre del debat i sobre les quals tot el debat polític gira al voltant i tots els posicionaments giren, que són persones que no tenen vot. De fet, ara hi ha aquestes campanyes, no, d'accedir al vot, etc. Doncs aquesta situació, que crec que és bastant central i que va a l'alça en totes les societats contemporànies, doncs aquesta situació és de la que parteix una mica tota l'espiral moral que investiga el Mentir a les mosques, no? L'Amir, que és el personatge en el que més em fixo al final, vindria a ser una d'aquestes persones que no té dret a vot. I una cosa que m'interessa és com tots els incentius de l'electoralisme estan muntats perquè si un polític fa alguna cosa per ajudar a un grup, aquest grup el podia recompensar amb el vot, no? O sigui, la idea del feedback del votant. Però si tot aquest grup, per definició, està exclòs del vot, doncs llavors hi ha una perversió de l'electoralisme que és, jo crec, el que he volgut explorar.